Doncs anem a l'últim torn. Demanem que s'acosti, veiem que ja ve per aquí, en Xavier Orozco, de Junts per Cardedeu. No anem tan tard, eh? Teòricament hauríem d'haver plegat cap a les 10 i ara tot just són les 10. Encara no arriba, falten 5 minuts per les 10. Estem amb una sola càmera i amb dos micros, perquè si us heu incorporat ara a veure o heu fet de, si esteu mirant pel YouTube i tireu cap endavant, perquè ha caigut un ruixat molt bèstia, s'ha inundat el Tarambana i l'equipament elèctric de Telecardedeu s'ha hagut de desconnectar perquè no patís conseqüències més greus i només tirem amb una sola càmera. I per això aquesta realització tan, tan mínima. Ja estem? Ja podem? Ja podem. Doncs cridem a la tarima en Xavier Orozco de Junts. Ui, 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 no passa res, no passa res. Entrada triomfal, clar que sí. Ha estat fantàstica. Benvingut, Xavier. Què tal, com estàs? Et donaria la mà, però ho tinc com complicat. Seiem o res? Sí, seiem, podem seure, podem seure. Molt bé. Xavier, és l'última de les entrevistes que encara és dins de la programació de Telecardedeu abans del debat. N'has tingut dues. Jo tinc una pregunta i és per què no vas voler dir la teva edat a l'entrevista personal? Bueno, també us podria dir que quan me va fer l'entrevista la Maria, sense que m'ho preguntés, li vaig dir. Ah. Jo vaig veure la personal. Jo vaig veure la Núria. Si haguessis vist la de la Maria, haguessis vist que jo la vaig dir sense que m'ho preguntessin. Saps què passa? Que, diguéssim, vivim un temps en què això de l'edatisme crec que ho hem de deixar una mica aparcat. És a dir, hi ha gent que amb una edat estan, diguéssim, amb poca forma, i jo penso que l'edat que tinc estic amb tanta forma com que penso guanyar les eleccions a Cardedeu. Vull dir que mira tu, eh? En tinc 75 fets de fa una setmana. Vinga. Tauro com jo. Per què et presentes, Xavier? És una bona pregunta aquesta, no esperava que me la fessis aquesta. A veure, mira, jo em presento per diversos motius. El primer, perquè hi va haver un grup polític que m'ho va proposar. I no m'ho va proposar de qualsevol manera. És a dir, em va dir, Xavier, si tu et vols fer càrrec del projecte de Junts a Cardedeu, pots fer-ho decidint el programa i decidint la llista, sense cap condició. I aquesta, evidentment, era una possibilitat de realitzar un somni. Un somni que jo feia temps que donava voltes, i és de que algú, algun grup polític o algun grup de persones de Cardedeu, havien de començar a mirar-se Cardedeu d'una altra manera. No en el curt termini, no només resolent les coses de cada dia, que també, vull dir, els carrers han d'estar més ordenats i han d'estar més nets i tot el que vulgueu, però el problema és que si no tens aquesta mirada a llarg termini, et trobes amb coses com, per exemple, que la població creix i les instal·lacions esportives no responen a la necessitat de la població. Estem a la primera pregunta encara, eh? Hi han coses que no es poden fer només en 4 anys. I el que moltes vegades no tenim en compte és que aquelles decisions que prenguem avui tenen repercussió no en la nostra generació, sinó que tenen repercussió en les properes generacions. Per tant, el que jo proposo, i per això m'he presentat, perquè penso que pot ser el darrer projecte de la meva vida, proposo un pla estratègic per Cardedeu, un Cardedeu 2035, que faci que els veïns i les veïnes de Cardedeu puguin mirar el futur amb més optimista que potser poden fer ara. Procuraré ser més curt en les properes preguntes. Has pillat el missatge? Però aquesta era important, eh? Totes ho són, ja veuràs. Interessant resposta, interessant resposta. Ens pots dir una contradicció que tinguis amb el teu partit? O del teu partit en general. Aquí no estan les respostes. A veure, jo no tinc cap contradicció perquè nosaltres hem pogut fer una llista de poble. Una llista absolutament heterogènia, amb gent de totes les edats,
de moltes sensibilitats polítiques. Ens referim al partit en Consell Nacional, no tant de Cardedeu, entenc que amb el teu... Bé, és que, a veure, jo, el meu únic interès i el meu únic objectiu és Cardedeu. I tots els partits, si ens els mirem des de dalt, diguem, jo sóc independent, de manera que jo no vaig a... És a dir, de la llista, 17 som independents i 10 són de partits. Jo no em vull posar amb el partit, amb un partit que m'ha donat tota la llibertat per triar un equip de gent de Cardedeu que s'estimen Cardedeu, que volen treballar per Cardedeu i volen dedicar aquest temps. Jo ahir els deia, escolteu, jo, en l'edat que tinc, em podria dedicar a passejar el gos o tocar la guitarra o l'ukelele a casa, que és el que m'agrada. Però tenir aquesta oportunitat, és a dir, quan et donen l'oportunitat de treballar pels veïns i veïnes de Cardedeu, del poble que tu estimes, no? Del poble de la meva àvia i dels meus besavis, doncs, escolta, jo només tinc gratitud al partit de Junts. Alguna pregunta se'l saltarem perquè si no ens passaríem de temps, si et sembla, perquè són preguntes més interessants que després creiem. Amb quin personatge de Cardedeu t'identifiques més? A veure. Per un moment, donem tres opcions. Núria Lázaro i Lluís Bensal de Ràdio Televisió Cardedeu, que no sé si estan per aquí, amb en Josep Valls, el forner de Can Domènec, o amb la Calamanda Vila? A veure... Com diria en Clàudia de la teva llista, ànims. A veure, jo tinc un apreci probablement pels tres que heu dit. Vale? La Calamanda Vila, que és una persona que va encapçalar la llista de Convergència i Unió durant 8 anys, amb encerts que en va tenir molts i segurament alguna cosa que es podria millorar, és una persona que respecto, és una persona que aprecio, i com a qualsevol persona que jo admiro molt també en els companys que es presenten de cap de llista o a les eleccions, és a dir, qualsevol persona que destina una part de la seva vida al poble és d'admirar. Jo em quedo amb la Calamanda, sí. I ràpidament, què té Llinàs que t'agradaria que tingués Cardedeu? Mira, seré poc polític en aquest cas, perquè és cert que hi ha coses que té Llinàs que m'agradaria tenir a Cardedeu, com per exemple un polígon industrial que sembla en si mateix una ciutat bonic, amb arbrat, amb carrers i amb oficines amb empreses que podrien ser quasi bé edificis de vivenda. Això em fa enveja de Llinàs. I em fa enveja també com han sigut capaços de posar ordre i neteja en el poble. Sí. I què té Cardedeu que no tingui Llinàs? Què té Cardedeu que no tingui Llinàs? Jo diria que quasi bé tot el resto. Llinàs, Cardedeu té primer una vida cultural, una vida, no sé, és a dir, abans heu preguntat a un altre company, li heu preguntat també què sentia per Cardedeu, no? I en aquell moment jo he tingut, perdoneu, he tingut un record de quan era petit i arribava en tren a Cardedeu amb els meus pares a veure la família, i em queda molt marcat, i encara avui dia en algun moment em passa, les olors de Cardedeu. L'olor del forn, l'olor del croissant, l'olor en aquella època de la serreria o de la ferreria de cavalls, l'olor del matalasser que feia matalassos. És a dir, Cardedeu per mi té una vida de petit, diguem, que no la puc comparar amb qualsevol altra. Jo vaig viure molts anys a Tarragona i m'estimo molt Tarragona i tinc molt bons amics de Tarragona, molts, perquè vaig fer el batxillerat allà. Però Cardedeu és la meva ciutat. Quina norma de confinament et va saltar? Això t'ho he de contestar, és obligatori? Obligatori no hi ha res. Mira, jo vaig tenir un avantatge, i és que a casa teníem dos gossos, i per tant no ens calia molt saltar-nos a la normativa
perquè podíem sortir amb el gos a l'hora que volíem. I jo la veritat és que penso que des d'aquest punt de vista, viure a Cardedeu i poder passejar amb el gos, em vaig sentir en aquells moments un privilegiat en el món. Molt bé. A quina zona del Port a Port vius? Vist que a la zona vermella, em sembla que és la zona del centre. Vermella? Vermella. I quin dia et recullen la resta? La resta, les escombraries les baixo jo cada dia. Una altra cosa és que pensi què és el que toca cada dia, perquè de fet m'ho prepara l'Anna molt ben preparat. Però baixar, us puc assegurar que ho baixo jo. No ho sé, no ho recordo. Em sembla que la resta la vaig baixar ahir, potser? Ahir, no? Sí, no? Tu tampoc te n'en recordes, no? No funciona ni el comodín del públic, eh? Em sembla que és dimecres. Dimecres, sí. Per festa major, ets dels que es queden o dels que marxen? Mira, jo crec que una de les coses que valdria la pena en aquest poble fer-hi alguns canvis és la festa major. Crec que pot ser millorable. Per tant, em vols dir que marxes? No. Nosaltres alguns dies de la festa major ens quedem, perquè jo penso que les festes d'un poble s'han de viure. És cert que, com que la festa major està molt concentrada en una zona determinada, hi ha molts veïns que jo conec que marxen del poble. Algun any, com que queda a meitat d'agost, algun any sí que per temes de feina hem hagut de marxar, però quan podem estem aquí. Quin tipus de comerç de Cardedeu creus que sobra? Jo crec que no en sobra cap de comerç, al revés. Jo crec que en el nostre programa hi ha la previsió d'ajudar molt el petit comerç de Cardedeu, perquè és el que fa, el que dona vida a un poble. Dona vida a dins del comerç, i en el comerç, però també ens dona vida als veïns i veïnes de Cardedeu, que és un pretexte per sortir, passejar pel carrer, trobar-te amb altres persones i compartir la vida. El comerç d'una població és vida en un poble. I Xavier, anem a... Ai, perdó, que no sé per què te'ls agafo, és la tendència, disculpa, Anna. Titulars, anem als titulars perquè comentis titulars d'actualitat. Aquest també és del 9-9 i és... Una cosa, per cert, tenint en compte que el nostre és en diferit i amb una sola càmera, jo crec que si ens doneu 5 minuts més tampoc passaria. No hi ha negoci. Estem en directe, ens diuen. T'has quedat sense excusa. Estem en directe. Perdoneu perquè no s'ha fet i crec que és de justícia que tots els que quedem aquí, que Déu-n'hi-do els que quedem, fem un aplaudiment a la gent de Cardedeu, que han sortit d'un exocac com jo poques vegades havia vist. Jo crec que aquest aplaudiment se'l mereix, home. Aplaudiment a Cardedeu. No, a Cardedeu, no, a la tele de Cardedeu. A la gent de la tele, no a la tele, els aparatos i les càmeres. És que el dia Cardedeu he pensat, si hem aplaudit a la pluja i ha passat això... La tele. Sí. Si ara aplaudim a Cardedeu, jo ja no sé. Això és perquè les properes preguntes siguin fàcils, va. Estan escrites i ja heu vist que no anem... Impreses. No anem per vosaltres. Titular és un del 9-9, declaracions d'un cardedeuenc, d'en Pere Clos, que diu: mai en aquesta època l'embassament de Vallfornès havia estat tan al límit com ara. Què pots comentar? Doncs mira, puc comentar que fa potser 15 dies vaig estar reunit un parell d'hores amb el Pere Clos, amb un grup de companys, parlant justament del problema que suposava per la pagesia de Cardedeu el problema de l'aigua. Jo suposo que avui estaran contents, perquè encara que en algun moment pot provocar incidents com ha provocat avui aquí, és absolutament necessari que plogui. I avui doncs, ho està fent bé i penso que això serà bo. També he de dir que el propi Pere Clos va dir-me que, afortunadament, a la que plou relativament, i avui penso que això, ràpidament l'embassament s'omple. S'omple o té l'aigua que necessitem.
Esperem que sigui així, perquè realment teníem tots fa un mes una por, ara no sé com estarà el tema, no sé si s'haurà resolt. Un altre titular, aquest és de RAC1, i diu el següent. El govern expropiarà 189 pisos buits a grans tenidors per destinar-los a lloguer social. Fantàstic, em sembla molt bé. La pregunta, la resposta més breu... Podem aplaudir una resposta breu d'en Xavier? No. Era broma. Anem a les preguntes que ens han fet arribar al correu de pregunta de cafè. Diu en Ramon, el meu fill és jugador d'un club esportiu de Cardedeu i ens és evident que les instal·lacions esportives són insuficients, falten espais. Teniu previst fer alguna pista coberta nova? I tant. Sí. La pista que es anexa al pavelló actual, aquesta serà coberta, però tenim previstes altres coses també. És a dir, queda clar que les instal·lacions esportives de Cardedeu són insuficients per a la població i encara ho seran més d'aquí poc. L'Ignasi Planes, i jo mateix, alguns més, però sobretot l'Ignasi, s'ha reunit pràcticament amb totes les entitats de Cardedeu. I hi ha queixa en aquest sentit, no? Hi ha molta gent que ha d'anar a fer esport a Llinars, ha d'anar a fer esport a Cardedeu, perquè aquí les instal·lacions queden... Ens han quedat petites per falta de què? De no tenir un pla estratègic que ho hagués previst. Per això proposem el pla estratègic. En concret proposeu cobrir la pista coberta aquí al costat del pavelló. Sí. No? Va, i l'altre que ens fa arribar l'Enric... aquests dies estem veient que el poble es col·lapsa per als preparatius de la fira, que això és normal perquè està allà la sortida pel poble per allà a l'avinguda 11 de setembre, i diu, com preteniu millorar la mobilitat al poble? I no només parlo dels dies de la fira. Bé, l'altre dia vaig estar quasi 40 minuts per sortir de Cardedeu, des de casa meva. Per tant, ho vaig patir, ho he patit. Mireu, el tema del trànsit a Cardedeu, està clar que des de l'Ajuntament hi podem fer, però no és una solució que depengui només de l'Ajuntament de Cardedeu. És a dir, tot el que pot ser carreteres de circumval·lació, carreteres que treguin el trànsit que no ve a Cardedeu però que passi per Cardedeu, depèn primer dels pactes que es puguin fer amb la Diputació i també dels pactes que es puguin fer amb els pobles veïns. I aquí és molt important, primer, tenir la capacitat de negociació, d'influència, però després la competència de negociació. I per això hem agafat a l'equip, li hem proposat al Carles Vinardell que s'incorporin a l'equip perquè és un arquitecte especialista en urbanisme i en aquest tipus de qüestions. I quan anem a parlar amb la Diputació, o anem a parlar amb la Generalitat, o amb qui faci falta, o amb el poble veí, tindrem interlocutors que podran defensar la millor manera de fer alternatives al trànsit interior de Cardedeu, malmetent el menys possible o afectant el menys possible l'entorn preciós que Cardedeu té. Perfecte. Carles, ho farem així? Gràcies per la resposta. Suposo que encara estarà més agraït l'Enric, que és qui l'ha fet. Doncs ja arribem a la part final de l'entrevista, de la tertúlia política de cafè. Aquesta és la que em fa pànic. Perquè les respostes són curtes, oi? Et fa patir això. No, perquè no me les de sàpiga. No, hem de dir que estem amb temps. O sigui, perfecte. Estem dins de temps, sí. Perfecte. Minuts, no ha colat-ho dels 4 minuts. És que, en fi, no crec que calgui, Creiem que també aquest format de només 20 minuts és molt millor que no, que sigui molt estès i tal, i més avui, tenint en compte que hem estat amb 5 de vosaltres. Pregunta, quina pel·lícula podem veure aquesta setmana al cinema Esbarjo? Tres opcions. Basil, Blue Jean o Oink Oink? Igual passant per allà... És a dir, ara podria dir, no sé, qualsevol. No tinc ni la més remota idea. Per tant, no ho sé. Blue Jean. Que és una sobre una llei d'estigmatització de gais que podeu veure al cinema Esbarjo i la setmana vinent sí que aquesta és Oink Oink. Anna, el teu torn. Vinga, si a Cardedeu dius que vas a La Llongueres, a quin establiment vas? A una farmàcia, a una bodega o a una perruqueria?
A una perruqueria segur que no, em sembla, o sí? A veure, aquest públic... A veure, ajudeu-me una miqueta, tu, ajudeu-me una mica. Ni idea, el meu equip no en té ni idea, ni idea. A veure, torna-m'ho a dir. Una farmàcia, una bodega o una perruqueria? Una perruqueria no, una farmàcia no, potser la farmàcia, potser? Farmàcia Llongueres, potser? No ho sé, no tinc ni idea. Farmàcia. És correcte, és correcte. Que on està, on està? Està a la carretera de Rius, està al Poble Sec. Clar, la gent que no viu al Poble Sec probablement no la tingui tan present com la gent que sí que hi viu. O passa per allà. Conec molt els de la farmàcia. Justament vaig estar-hi fa poc. Va, què han instal·lat recentment a la plaça Antonyeta Fontova? Un rocòdrom, exercicis de calistènia o una font? Jo crec que la resposta no és correcta cap de les tres. El que s'ha instal·lat allà és un bunyol. Però seria un rocòdrom, diguem. És una de les propostes guanyadores dels pressupostos participatius del 2021-22 i és un rocòdrom. No, és que el rocòdrom em sembla molt bé, el que passa és que el que s'ha fet jo crec que és un bunyol. No té ni el terra adequat, ni té altres coses que l'Ignasi Planes us en parlaria millor que jo. Era un qüestionari tipus test, però bueno. Entenem perfectament que facis aquest comentari si a tu no t'ha agradat. Anna. Vinga. Com es dirà el casal popular de Cardedeu? La Matxera, la Cuca o Cala Pepa? S'està creant ara. La veritat és que no ho sé, però m'agradaria que sigués la Cuca. Doncs no ho tindràs... Ho podies haver votat perquè vam fer una votació popular i va guanyar la Matxera, que a més ara estan fent la recol·lecta de diners per fer realitat aquest projecte. Molt bé. Tèxtil Race, que no s'ha preguntat ni de res de la Tèxtil Race, però tenim una pregunta al respecte, que ja és l'última pregunta de totes. Quina d'aquestes empreses es queda la gestió del bar de la Tèxtil Race? El Tarambana, i som Viver del Belloc? El Viver del Belloc, el Viver del Belloc, els quals estimo molt. És correcte. Bé, Xavier, gràcies per les teves respostes, les curtes gràcies i les llargues. Gràcies a vosaltres, us demano perdó si m'he enrotllat massa. Fem broma. 21 minuts, 30 segons. Perfecte, molt bé, molt bé. Gràcies, Xavier. Moltíssimes gràcies a vosaltres per l'esforç i per la feina que feu. Gràcies. Molta sort, que vagi molt bé. I ens acomiadem ja. Gràcies per fer política de cafè. Realment som un poble envejable que la política segueixi generant interès, que tingueu això com curiositat i interès per conèixer la resta de candidats. Fem molta ràbia, els de Llinars sobretot, per tot el que s'ha explicat avui. Un petó a la gent de Llinars. Gràcies a tots. Aquestes entrevistes seran recuperables al canal de YouTube de la tele, també s'aniran emetent aquests dies. Espero que us quedeu a sopar i si us quedeu per aquí, doncs seguim comentant la jugada. Jo el que volia dir és que el dijous vinent hi ha un debat que organitza Televisió Cardedeu, que es farà al teatre, i que després el diumenge d'eleccions, doncs un superprograma especial on podreu seguir tota la informació que es vagi produint un cop es tanquin els col·legis electorals, etc. I volia incidir en això perquè nosaltres ja estem acostumats a gaudir d'això, però molts pocs pobles poden seguir en directe el que està passant als seus col·legis electorals i em sembla que és una passada i que no hem de deixar de donar-li valor perquè estem acostumats al gran esforç que fa Televisió Cardedeu, que a més el programa que fa sempre és realment espectacular i fantàstic. I un aplaudiment un altre cop, hem començat per ells, i un altre aplaudiment pel Tarambana perquè confia en que després de 16 anys continuem fent el Política de Cafè. I a vosaltres. Moltes gràcies. I a tu, Anna, i a tu. I a tu, José, home, a tu també.